I dels gats, passem als gossos, perquè Alemanya està estudiant la prohibició de la cria de tèquels. Els gossos salsitxa, molt estimats per l'Agnès Busquets. Com estàs, estimada? Doncs molt bé, molt bé. Mira, molt ben acompanyada. Aviam, qui són aquests dos? Vine aquí. A veure, aquest és el Will i aquest és el Trotsky. El Fred s'ha quedat a casa. En tens tres, tu? En tinc tres. I què tenen que t'agraden tant? Hola! Doncs que són molt simpàtics, molt alegres. És que de petit en volia un. Veniu cap aquí, vine. De petit en volies un i has dit, mira. I ja està, i de gran n'he tingut tres, saps? Allò, la cosa es va anar liant, es va anar embolicant. I estan molt mal educats, pujant al sofà, pujant al llit... Però poden? Home, si els deixeu, poden. No, ells poden, però arriben... A ell potser li costarà més, perquè ja és més gran. Trotsky, tu ets el Trotsky? El Will encara està molt àgil. Què, Will? Aviam, aquí la qüestió és que aquesta raça que causa furor, especialment a l'Agnès, doncs Alemanya estudia prohibir la cria d'aquesta espècie per la seva predisposició genètica, malaltia relacionada sobretot amb problemes de mobilitat. Aclarim-ho, no es tractaria de sacrificar cap gos d'aquesta espècie, però sí que es frenaria la seva reproducció. Expliquem-ho, no? Què és el que els passa a aquests gossos, als gossos salsitxa? Ens ho podrà dir la Mireia Badia, que és veterinària de la Clínica Animal Salut. Bona tarda. Hola, bona tarda. Aviam, quin és el principal problema de salut que té aquesta raça? A veure, el principal problema, sobretot, és l'esquena. L'esquena, no? Sí, o sigui, això quasi tothom ja ho coneix. Són gossos que, com es veu, tenen l'esquena super llarga. Llavors, això els provoca molts problemes, poden tenir problemes d'hèrnia, sobretot. Això és dolor? Això és dolor i, a més, molts cops han d'acabar amb cirurgies, que, clar, la cirurgia molts cops és resolutiva, però a vegades se'ls queda una miqueta alguna deformitat a l'hora de caminar amb les potes de darrere, després d'una operació d'hèrnia, i a vegades hi ha alguns que acaben també amb unes cadires de rodes. Clar. I com es detecta el que té una hèrnia? Ara. Com puc saber jo que tenen una hèrnia? Will, vine cap aquí. Notes que tenen dolor, que els costa pujar i baixar dels llocs. El Will encara està estupendo. Ara, Trotsky, jo em quedo aquí. O vols pujar? El Trotsky ho intentarà, eh? El pujo? Vols fer? Ja te'l pujo jo, perquè segons com l'agafes, s'emprenya. No t'emprenyis, eh, Trotsky? Ja està. Vale, vinga, ja pots seure. Esteu aquí al meu costat. Us he de dir que això, Trotsky, són pares o no? Sí, home, sí, que guapo. M'estàs acariciant perquè vols? Aleshores, com demostra? La cosa és aquesta. Vols dir? A les visites al veterinari, sempre fem, tots els veterinaris, sempre fem palpació de la columna, que és el que es veu sempre a les visites, que vas tocant així o així. Llavors, arriba un punt, si ell suposo que no li molestarà perquè ell és àgil i està bé, però molts cops arriba un punt en què ells et fan com baixen la columna. Allí ja notes que tenen dolor. També, si els costa pujar i baixar dels llocs, això també ens està indicant dolor. Però també és veritat que no és bo que aquests gossos pugin i baixin dels llocs. O sigui, el que ha fet ell, això no és bo. Ja. Tinc unes escaletes, eh? Ahí està. Exacte. Tenen escaletes i tot. Qui dels tres puja per les escaletes? Doncs al final tots tres. Aquest és el que menys. És curiós, eh? Aquest fa l'esforç i... Però els altres dos sí que al final han aconseguit pujar les escaletes. És veritat que és un gos que està de moda? Jo en veig molts. Jo crec que sí. Jo des que vaig tenir el Fuet, que és el primer, que es barreja Pinscher Tèquel, perquè em van fotre... El nom és genial, Fuet. Sí, Fuet, ens agrada molt. El Fuet, que s'ha quedat a casa. El Fuet fa, no sé, deu fer 10 o 11 anys que el tinc, i de cop i volta, com quan veus embarassades, quan estàs embarassada, doncs no parava de veure tèquels. Al final he vist que no, que és que s'ha posat de moda. O sigui, van passar, jo crec, l'època dels Jack Russell. I dels bulldogs, abans. I dels bulldogs francès, també, i tal. I ara jo crec que és els... Bé, jo pel barri me'n trobo moltíssims. Sí, n'hi ha molt. Però perquè són gossos que criden molt l'atenció. Són petits, per tant, a pisos, no? Suposo que és còmode. Són tranquils? No. No. No, bueno, ell és bastant tranquil, però jo crec que és un tema de caràcter. El Trotsky... Trotsky és un feliciano, te'l quedaries i no m'enyoraria gens. Si ell, mentre estigui com estàs, i és igual. I és igual, aquest sí que ploraria, potser. Sí, aquest estàvem aquí esperant i estava pobre plorant. Sí, ja l'he sentit, ja l'he sentit. Però són gossos molt simpàtics. Vull dir, però de veritat, o sigui, difícilment et trobaràs, jo crec... La majoria té molt bon caràcter. Sempre hi ha el típic, però això com tot, totes les races, igual que les persones. Que les persones. O sigui, sempre hi ha el típic que té un caràcter una mica més complicat que els altres. Però la majoria són superbons. Sí que és una mica porucs. Porucs. A vegades, sí, a la consulta... Clar, nosaltres també fem moltes visites a domicili, llavors a casa estan més tranquils. Però...
a la clínica a vegades estan una mica més nerviosets. Sí. Aviam, aquesta mesura que vol implantar Alemanya i que ens ha cridat tant l'atenció també afectaria beagles, races també com bulldogs, que tenen en comú amb els teckels? La llargada aquesta. L'estructura llarga, però sí, perquè els beagles? Sí, el beagle no tant. Clar. O sigui, és més bulldog, el teckel... clar, ells tenen l'esquena, a part de llarga, si et fixes, l'esquena la tenen bastant encorbada per la part del mig. Perquè els hi pesa la panxa. Bueno, clar, perquè és que les potes les tenen molt lluny l'una de l'altra. Però ja estaven fets quan els vaig sentir. Que sí. Vull dir, estàs sentint malament, una mica. No, però no parlo dels teus, mira. No, home, ja sé, aquests estan bé de pes. Està molt bé. Imagina't si a sobre estan gorditos. Però, clar, tenen les potes molt curtetes, l'esquena molt llarga, està molt separada, les potes, se'ls arqueja cap a baix i ja tenim el problema. És que si els poses més potes, un Doberman. Sí, no? un pincher, més aviat. Però vull dir que tenen... Jo els meus els veig que el fuet, sobretot, té cara de Doberman. Que passa que els veieu, sí. No? Escolta, com els cuides, tu? Com en tens cura? Alguna cosa especial? Alguna cosa especial? No, pinso, els hi dono pinso barrejat amb llauneta. De tant en tant, alguna cosa, si m'ha sobrat menjar, vols i dono. Menys ceba, ceba mai. Ceba? Els gossos no poden menjar ceba. Ceba és tòxica. És tòxic pels gossos. Home, però la ceba i l'all. I vull dir, i la carxofa. Que la gent diu, anem a fer el sotada. No, no, home, no. Però què els hi dones, de tot? No, a vegades, jo què sé, s'obre una mica d'arròs, doncs els hi dones. No, es cura. I la ceba es arribi? La ceba, ni ceba, ni panses, crec que era. Ni xocolata. Ni xocolata. Ni aguacate. Quina desgràcia. Home, jo és que, clar, és que això, és que no tenim gos. Clar, ens estranya, però és veritat. Escolta, tu vas a comprar un alvocat de 3 euros la peça i a qui li dones? Home. En Will, en Trotsky i el fuet. No, tants me'ls foto jo. No, però és veritat que intento que mengin sempre el mateix pinso, perquè si els hi canvies el pinso... Poden tenir problemes digestius. Sí, fàcilment trobes algun regal per casa. Molt delicat. I ja està, treure'ls 3 cops al dia, intentar que de tant en tant vagin a... Clar, jo visc a ciutat, sí que és veritat que tinc terrassa, llavors... ja sortir de casa, però intentar que facin una mica d'exercici i que es relacionin amb altres gossos. Perquè entre ells tres no... No en tenen prou. A vegades s'ignoren, no et pensis. A vegades s'ignoren, molt bé. Sí, sí. Escolteu, moltíssimes gràcies a les dues, i al Will i al Trotsky també. No sé si ho veu clar, això de baixar. Ja el baixaré jo, no pateixis. Feu records en Fuet, que avui no ha pogut venir. Que avui no ha pogut venir, que és perro gat. Els coneixem. És perro gato, que dic jo, gos gat. Els coneixem a través de les xarxes socials de l'Agnès. Sí. I ens fa especial gràcia quan els veiem. Que vagi molt bé. Bueno, que vagi molt bé. Vinga, que tens teatre, tu. Vaig al teatre, al teatre Condal. Molt bé, molt bé. Vinga, Mireia, gràcies també. Aviam, espera't un moment, pobra bèstia. Espera. Escolta'm, és que aquest gat... Ja està. Aquesta proposta d'aturar la cria de teckels a Alemanya, on precisament és un gos que és molt icònic, Marc. Sí, es pot dir que és un símbol nacional sense exagerar, perquè va ser la mascota olímpica de Munic 1972. És aquest gos salsitxa que es deia, o es diu, vaja, es diu Waldi. Si tirem més enrere en el temps, la Primera Guerra Mundial. Va haver-hi un boicot als Estats Units perquè s'associava el gos salsitxa amb Alemanya, que era un enemic en aquest conflicte bèl·lic. I si mirem en el món de l'art, tenim un gos salsitxa que és molt conegut, que és el de Picasso. El real es deia Lump i va inspirar una seixantena d'obres del pintor. La més coneguda és aquesta, que de fet ha servit de tatuatge de molts i moltes propietàries de teckels. I en aquesta casa, a TV3, hi ha una sèrie que la protagonitzava un gos salsitxa estimat per tota una generació. De fet, un gos salsitxa i gat salsitxa. No us feu gaire preguntes anatòmiques per aquesta criatura, perquè totes les respostes són igual de pertorbadores. El cas és que aquesta sèrie va triomfar a finals dels anys 90 i a principis dels 2000 a TV3. I tant. Tu veies això, Toni García Ramon? Bona tarda. No, lamentablement no. No ho veies. Gat i gos no hi vaig arribar. Déu-n'hi-do. No, jo tampoc. He tingut gat i gos, això sí, a casa. Ah, sí? Tu tens els... Tenia gat i gos. Ah, tenia. I com es duien? Com a gat i gos? No, es duien perfectament, eren com germans. Dormien junts... És una cosa que m'agrada molt de veure. Sí. Sí, molt bé. Al principi no, però després ja sí. Després ja es van anar fent.